De Jong, Koundé, ara sí, a la dreta per Lamine Yamal per dins, el primer toc amb Gundogan a prop del vèrtex de l'àrea, fa una volteta màgica, continua Gundogan, la deixen enrere a la zona 3/4 per De Jong, apareix Íñigo Martínez que la demana, Íñigo Martínez també de mitja punta, per dins amb Pedri a la frontal, Pedri de sotana per Lewandowski, xuta Lewandowski, gol! Gol! Ai, Robert, que has tornat! La fera polonesa que torna a marcar les diferències. Robert, havíem trobat a faltar, però tant, ha tornat la fera polonesa i té les ungles esmolades, ha rebut a la frontal de l'àrea entre línies Pedri, la passada amb sotana inclosa, rep a la zona del penal la fera, encara el defensa, el repta, busca l'espai, el troba i la rematada lluny de l'abast de Meret. Gol del Barça, gol de Lewandowski, gol de la fera polonesa, gol d'en Robert, has tornat, ben tornat, t'hem enyorat, el moment era clau, marca les diferències el nou del Barça, gol d'en Robert, Nàpols 0, Barça 1.